Després de 3 anys en blanc per la pandèmia, diumenge al matí va tornar la Festa de la Terra a Sabadell. L'Espai Obert, centre de ioga o tai chi, entre d'altres teràpies naturals, va organitzar un matinal ple d'activitats a la plaça de l'Argú. Enguany es va celebrar la 10a edició, que va plegar prop d'una 50ena de persones, partícips de teràpies gratuïtes, activitats infantils, una classe de tai chi i el moment més esperat, la roda de l'energia. La funció d'Espai Obert com a associació és expandir totes les teràpies naturals, fer arribar a tota la gent, i la funció també és aglutinar una mica a totes les associacions de Sabadell perquè col·laborin amb això i estiguin en consciència del que s'està fent. La gent fa tota una rotllana, s'agafa de les mans, és com una petita meditació a peu. S'agafa de les mans, tanca els ulls, escolta la veu del que l'està dirigint, i farem una oració per la terra. L'associació Encovida, que dona suport als malalts i malaltes amb càncer i a les seves famílies, també va sumar-se a la iniciativa d'Espai Obert.